Realment les noves tecnologies estan en tots els àmbits de socialització, o sigui, d'oci dels joves, i cada cop més en els àmbits també educatius, de feina, laborals, etc. Cada cop ho estaran més. Crec que ja són... Ja no, es parla de postdigitalisme, ja estem en una època on tot es fa a través de les noves tecnologies, d'unes o d'altres, de les diferents. Una mica el repte que ens genera tot això d'aquest món ja postdigital i tan tecnològic és que tots aquests usos que fan en els àmbits més d'oci, aquests nadius digitals, doncs es converteixin una mica en savis digitals. I la col·laboració que a través de les tecnologies, amb els fòrums, amb les xarxes socials, amb els whatsapps, inclús amb tot, doncs ja, que jo sempre dic que som pràcticament community managers natural. Entre el treball col·laboratiu i sobretot el vídeo, que és el que més ens falta per integrar, doncs faríem que tot aquest ús que en fan a nivell d'oci es pogués traslladar a usos més seriosos, laborals, professionals i de creixement personal pel seu futur i pel món en general. Les conseqüències sempre haurien de ser positives perquè hem de fer la integració des del punt de vista pedagògic. No hem de basar-nos només en que les tecnologies han d'estar a l'escola perquè hi són a la societat, sinó que han d'estar a l'escola amb una reflexió prèvia del professorat, han d'estar a l'escola perquè són útils per l'aprenentatge i a la vegada també han d'estar a les escoles en la mida justa que facin falta. No, jo sóc bastant crític amb la tecnologia dintre l'aula, sobretot amb què es permeti utilitzar el telèfon mòbil. Crec que generen múltiples distraccions, que els nanos juguen encara que estigui el professor a l'aula, que pel professor és molt complicat en una escola on hi ha 20-30 nanos per aula controlar tots els ordinadors, que a pesar de que els hi fiquem certs tipus de control a les escoles, doncs òbviament, feta la llei, feta la trampa, se'ls salten i per tant jo penso que és molt més recomanable un mètode de paper, boli, llibre, una educació més tradicional i que tanta distracció dintre l'aula perjudica moltíssim. El repte més important dels sistemes educatius per integrar la tecnologia està bàsicament en fer-ho bé, perquè diria que fins ara no s'ha fet del tot bé. La integració de la tecnologia s'ha de fer d'una forma molt reflexionada. Les polítiques d'integració de les tecnologies han d'estar molt alineades amb una visió determinada metodològica, evidentment amb una formació del professorat adient, molt, molt orientada a la pedagogia, no tant a la tècnica. Això ho tenim bé perquè cada vegada la tecnologia és més fàcil de fer servir. Bé, jo penso que és urgent que hi hagi lleis estatals. Ara actualment, el 2020-21, el curs escolar 2020-21, Madrid ja ha prohibit als centres educatius concertats i públics el mòbil fins als 15 anys. Jo penso que és indispensable que hi hagi una llei que regeixi quin és l'ús del telèfon mòbil dintre dels centres educatius, que per mi seria que fos absolutament prohibit en qualsevol d'ells. I penso que és imperiós que donem formació a pares i educació a nanos. A l'Institut Joan Manel Zafra estem en ple moment d'implantació de les noves tecnologies. No podem entendre la nostra tasca docent sense les noves tecnologies, però no només pel que fa a recurs de l'alumnat, sinó també recurs del professorat. Intentem tot el que passi per digital no fer servir gaire paper, per vehicular de manera transversal tot el que vol dir la nova tecnologia. El sistema de l'Institut Torre del Palau de Terrassa és un sistema en el qual les tecnologies, que ja no són noves per nosaltres perquè portem 26 anys amb elles, estan totalment integrades dintre del que és l'ensenyament del centre. Per tant, la tecnologia nosaltres volem que sigui invisible. L'important és aprendre, l'important és treballar i, entre altres metodologies, per nosaltres la tecnologia és molt important. Però no és la tecnologia en si, sinó què fem amb ella, perquè l'important
és dominar-la, però també buscar-li la utilitat, i en el cas d'un centre educatiu, la utilitat és per aprendre. Jo diria que el sistema és un sistema obert i integrador. De fet, el nostre centre ja fa molts anys que va apostar per fer un ús de la tecnologia que aprofiti les possibilitats que pot donar tant a nivell de professors com d'alumnes, com a eina de suport. I després la idea de la integració vindria no només a nivell tecnològic, d'intentar incorporar tecnologia que sigui eficient, sinó també a nivell de que entenem que tots els alumnes haurien de poder tenir un accés a la tecnologia en igualtat de condicions. Com a repte de futur, amb les noves tecnologies tenim l'opció i el moment i l'excusa de pensar-nos com a equip, de conèixer-nos nosaltres millor, de saber en comunitat qui som, què n'opinen les famílies, com ho viuen els alumnes i nosaltres com a claustre, què és el que treballem, com ho treballem i per què. El principal repte del futur del centre jo crec que és la formació de les persones, la formació integral de les persones. Llavors, en aquesta formació hi ha competències, hi ha valors i també hi ha eines per poder aconseguir aquesta formació de les persones. Nosaltres creiem que no sabem com serà el futur, però el futur passarà per les persones i sobretot passarà també per les tecnologies. Per tant, hem d'apostar per aquests fets, així com també per altres que l'Institut tenim molt present, com el tema de les arts, com el tema de la música, com el tema de les ciències, dels idiomes, etc. No? Jo penso que el repte de futur, evidentment, hauria de ser que els nostres alumnes siguin competents també en l'ús de la tecnologia. En el ben entès que siguin capaços de fer un ús adequat, respectuós i responsable de les eines tecnològiques.